Itinerari Jardins, Parcs i Vies d'Aigua. La història del districte de Sant Andreu és indissociable de la història del rec Comtal. Les seves restes són petjades del seu passat agrícola, així com els seus espais verds, que estan estretament vinculats a les canalitzacions i els repartiments d'aigua. Aquesta proposta, per conèixer Sant Andreu, ressegueix aquells punts d'interès vinculats a l'aigua i, per tant, a la fundació, al creixement i a la transformació de l'antic poble de Sant Andreu de Palomar. A la vegada, alguns dels punts d'aquest itinerari ens recorden també el passat industrial, amb la reconversió d'antigues fàbriques en grans espais verds dels barris de Trinitat Vella, Sant Andreu i La Sagrera, idonis per passejar i gaudir de la natura i del paisatge sense sortir de la ciutat.